Nova edició de la plaça al programa d'entrevistes de Canal Tron Genoa. Avui volem parlar de teatre i ho volem fer amb una de les ànimes teatrals de la comarca de la Noia i ànima cultural de Capellades. és Pep Vallès. Aquest 2018 commemora 50 anys dirigint teatre. 50 anys de direcció d'un bon crepat d'obres. Volem parlar de la seva trajectòria, que va començar als 18 anys eh, dirigint la seva primera obra, a l'any 1968, i des d'aleshores n'acumula un munt, un munt, un munt, fins a tenir aquest mig segle de vida. Pep Vallès, capelladí, benvingut a la plaça de Canal Tronjanoya. Moltes gràcies per convidar-me. Eh, podríem dir de manera col·loquial que el teatre és mitja vida teva, però en aquest cas és molt més que mitja vida. Què és per tu el teatre? El teatre ha format part de la meva vida i de la meva família des de ben petit. Ja de petit, abans de dirigir, jo ja havias fet alguna incursió teatral, no? Sempre he tingut aquest coquet. M'ha agradat llegir teatre, potser més que grans llibres, i doncs ja diu, com tu dius, des de l'any 68 vaig començar a dirigir i de llavors ja no he parat. Forma part de mi mateix, eh? no és el tot, però sí una gran part, sí, sí. Volem parlar de la teva trajectòria a la direcció teatral, també de la teva perspectiva de la cultura de Capellades, has estat tècnic de cultura de l'Ajuntament, també mm -hmm. del, del Consell Comarcal, però eh, parlant de la commemoració d'aquests 50 anys de direcció de teatre, i si anem al principi, als 68, amb 18 anys, quina va ser la teva primera obra? Jo vaig començar ja amb els pastorets eh, de la mà del director de llavors, en Daniel Ferrer, molt estimat i recordat, i a partir d'aquell moment ell ja es va sentir gran, l'atabalaven moltíssim els Pastorets, i una mica doncs, ja vaig anar al seu costat aprenent i agafant una mica el timó, eh? fins que a partir de l'any següent, aquell any vaig dirigir un, uh, un espectacle de Nadal per a nens, i l'any següent ja vaig començar a dirigir doncs, junt amb altres companys que m'ajudaven, doncs amb els Pastorets, i, sí, sí. Quina és la feina d'un director de teatre? Jo penso que un director, a part de marcar una mica els personatges, l'escenografia com a vol tot, jo penso que és un, un dinamitzador, és un animador de, de l'espectacle. Ha de ser capaç d'aglutinar tota mena de sensibilitats. Ha de ser capaç de veure en els actors i en els tècnics què és tot allò que tenen a dintre amagatzemat per tal de poder-ho treure, per fer-ho brollar a fora. Aquesta és una mica la meva tècnica. Jo no marco mai el personatge com s'ha de fer, sinó que demano una mica com ho veu l'actor i a partir d'aquí doncs ajudar a potenciar tota la seva sapiència. I quan comença la feina d'un director? El públic veu la posada en escena, però cinema si a l'embrió de cada espectacle, quan es crea aquest embrió? Sí, I perquè... què passa fins que s'estrena? Sí, perquè quan el públic veu la posada en escena, el director ja no té feina. Jo ja fa molts anys que quan presentem qualsevol obra jo la veig des del públic, que és el lloc on es veu millor el teatre, no? El director comença la seva feina en el moment en què hi ha una inquietud teatral d'algun col·lectiu, sigui d'allà on sigui, hi ha alguna inquietud i que demana un, un director, demana que el que algú aglutini, que algú encamini aquella feina. De vegades et donen l'obra ja feta, a veure si la vols dirigir, i en altres ocasions doncs és el propi director el que busca l'obra en funció d'aquells personatges que té. És molt més fàcil quan ets d'un grup que coneixes a la gent, perquè llavors sí que ja saps de cadascú les possibilitats. Quan no ho coneixes ho has d'anar descobrint. De vegades fas una mena de càsting per veure una mica cadascú les seves actituds, però no sempre és així. De vegades fins i tot et diuen aquesta és l'obra i aquests són els personatges. i llavors hem d'adaptar-nos d'aquesta manera. Quin seria el segell Pep Vallès? Què t'agrada que tinguin les teves obres eh, uh, a nivell escenogràfic, a nivell d'interpretació, a nivell de vestuari, d'il·luminació? amb quins criteris et regeixes? És una globalitat. En tot cas, jo sempre dic que una obra s'ha de presentar amb dignitat. És a dir, el públic paga una entrada i el públic l'hem de, de correspondre fent el millor possible d'allò que són capaços. Cadascú dins de l'estànding en que es trobi, no? Però que, que sigui fet amb dignitat, és important. A partir d'aquí jo no, no m'enamoro dels personatges o de l'escenografia o de la il·luminació. És un conjunt, eh? en tot cas, tot plegat m'apassiona moltíssim. I què és el que fa que una obra diguis, ja la tenim, ja la, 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 la tinc rodona quan hi ha aquest clic de dir, està preparada per estrenar-se? Per, per mi el baròmetre que em marca això és el moment que ja, ja no sé què més fer-hi, ja no sé amb què més ajudar. La meva feina s'ha acabat, ja ho fan tot, els il·luminadors, els actors, les actrius, eh, ho tenen tot fet. Llavors el director doncs, ja es pot retirar, eh? Vull dir, pot veure, com he dit, des del públic tranquil·lament i en tot cas, jo sí que ho faig una mica, això prenga punts, no? perquè després de l'obra eh, intento recomanar i potenciar aquelles coses que em sembla que encara no són prou del meu gust, no? poques vegades ho he de fer, més aviat ho fem a l'assaig general, no després de l'estrena, no? Bé, doncs el director acaba la feina al moment que, que l'assaig general s'ha acabat. I l'estrena com la viu el director? Hi ha nervis, no hi ha nervis? És la data límit? És una pressió? Hi ha neguits, és a dir, que nervis no. No, no sóc una persona que m'hi posi nerviós, perquè procuro dedicar-hi tot el temps possible a ajudar que allò surti bé, no? I a partir d'aquí, doncs, els nervis s'han acabat al moment que tu ja ho veus, que allò ja està preparat. Llavors, els nervis de vegades venen una mica en els propis actors, no? Que també és bo que hi hagi aquest punt de nerviosisme que no desvirtuï el que estem presentant. Però sí que el meu temperament em diu que quan ja està a punt doncs no cal posar-s'hi nerviosa. Eh? I els actors es deixen conduir o hi ha certs egos a vegades en l'àmbit teatral que fan que el director ho tingui més difícil? Bé, amb tots aquests anys he trobat una mica de tot, eh? A mi m'apassiona de tota manera, m'és igual. M'agraden els actors que són, diguem-li, dòcils i que es deixen recomanar, es deixen portar, es deixen dirigir i m'agrada aquells que són contestataris eh, perquè d'alguna manera eh, em donen més feina perquè hem d'acabar de veure com ell ho veu, com ho veu el director, com ho veu el conjunt. No? En tot cas, eh, m'agrada poder dir que al final eh, sempre surt tal com el director li agrada que surti, no? perquè és el propi actor el que acaba oferint el seu personatge, el seu paper. No? Per ser un bon director de teatre, cal veure molt teatre? Bé, no, no ho sé, jo n'he vist molt de teatre, per tant, ajuda moltíssim. A part dels cursos que hagis pogut fer i les experiències que hagis viscut, per mi eh, és bo anar a veure teatre i jo sempre ho recomano en els actors que vagin a veure teatre perquè s'aprèn allò que s'ha de fer i s'aprèn allò que no s'hauria de fer mai. Fins i tot veient teatre a dones que hi ha coses que no estan bé. A això soc molt crític, de vegades m'ho guardo perquè no m'ho demanen, però si alguna vegada em demanen el parer, no sóc dels que dic molt bé, molt bé, sinó que dic seiem i en parlem o m'ho preguntes només de compromís. No? és important veure teatre si si és que t'agrada el teatre i vols fer teatre. En què et fixes tu quan vas a veure una obra de teatre? Jo començo fixant-me en la sala, en el porter, en l'acomodador, en les persones que es cuiden de la sala, en la, la infraestructura de la sala, les butaques. Començo per aquí, per veure si tot allò em crea un ambient que m'ajuda a que tot allò que vaig a veure doncs, eh, sigui complement. No? I a partir d'aquí doncs, em fixaré en tot, la música, eh, l'alçada de taló, la il·luminació, em fixaré en cada actor, evidentment en l'escenografia, Uh, amb, amb, és que em fixo en, en tot eh? i després una cosa que em, em passa és una desviació que tinc mentre miro una obra em miro el públic i veient les cares veig de seguida si aquella obra funciona si no funciona. a part del que a mi em sembla el que millor ho diu i ho fa i ho, i ho demostra és el públic i si em deixes et diria que aquí hi afegiria, això ho vaig aprendre en un curs ja fa molts anys per veure si una obra funciona convida a nens i mira què passa amb els nens. Al cap d'una mica veuràs si allò els fa estar atents o no i a partir d'aquí veuràs si allò és interessant o no. És el públic més sincer, no? No, no, no enganya mai, eh? Evidentment, hauríem de buscar una cosa que fos més adaptada a ells, no? Com després podem parlar, si vols. Però és, és molt sincer, i tant, els nens no enganyen mai. Per tant, dones importància aquesta litúrgia al teatre, no només anar a veure l'obra, sinó tot el que hi ha abans i el que hi ha després a la sala, això que ens has comentat. Sí. A mi m'agrada, per exemple, quan una obra de teatre acaba i els actors eh, són capaços de baixar i parlar amb el públic plic i escoltar-los cosa que no fan mai, els professionals no tenen previst això. I jo penso que algun dia algú els hi dirà que, que això també és interessant, és a dir, que no es pensin que perquè són professionals i ja ho tenen fet, doncs que ja està tot acabat, no? Eh, jo penso que el diàleg amb el públic és sempre molt, molt, molt interessant. Per tant, per mi, acaba fins al final de tot i m'hi falta moltes vegades aquesta premissa. És a dir, els actors tiren taló, l'obra s'ha acabat, els actors marxen i els actors marxen. I falta aquest diàleg entre uns i altres. Què és més important? important? Una bona obra de teatre, un bon text o una bona interpretació? És essencial tenir un bon text perquè de vegades, i jo també ho he experimentat això, d'un mal text de vegades hem intentat fer-lo un bon text, però això és una assignatura que no ens tocaria. És a dir, ens ha d'apassionar un bon text, a partir d'aquí l'escollim, el triem i el comencem a treballar. Si el text de vegades et dona la sensació en iniciar-lo que és un bon text, eh? però al cap d'uns quants assaigs te que allò no funciona i no és només una qüestió d'actors, sinó també del propi text. No? Per dir-te alguna experiència per, per oblidar, hem sigut capaços, jo he viscut, això, d'una obra de teatre de tres actes, canviar el segon pel primer i el primer pel segon, perquè allò no funcionava amb una lleugera adaptació. En aquests casos jo recomanaria d'oblidar el text que ha de tenir un text perquè sigui un bon text de teatre. Bé, ha d'estar ben escrit, les frases han d'estar ben configurades, ha de tenir, un, sobretot, un ritme. Hi ha obres de teatre que les comences llegint i te n'adones que al cap d'una estona va perdent ritme. Si perd ritme vol dir que perd interès. Eh? Hi ha obres que aguanten i mantenen aquell tren fins al final i n'hi ha d'altres que es van diluint, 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 i això ho veiem amb obres de teatre i ho veiem amb, amb cinema. De vegades dius, no sabien com acabar-ho, això. I hi ha escriptors, hi ha autors que dius no sé, al final no els hi ha resultat ben bé com valdria la pena, no? Per tant, jo penso que un text ha d'estar ben escrit i a partir d'aquí, doncs, doncs tot és tot és glòria, no? Hi ha molta llibertat pel director o els bons textos de teatre ja marquen molt bé què és el que es vol que es posi en escena. Jo sóc una mica anàrquic amb això. Totes les acotacions que fan els autors me les llegeixo, però no sempre les segueixo, no sempre les compleixo, perquè una mica també hi ha aquella afany, aquella inquietud, aquelles habilitats del director en transformar allò en aquells actors que té, en aquell públic que ho anirà a veure. Per tant, ens van bé les acotacions, però no estic massa d'acord en que s'hagin de seguir desobeint a l'autor. Eh? I tens autors preferits o obres preferides? No ben bé. Eh, uh, jo he estat a la primera època molt, eh, uh, molt fan d'en Sagarra, m'ha agradat moltíssim, però després el, el pas dels temps m'ha ensenyat que hi ha eh, autors realment molt interessants, n'hi ha de contemporanis molt, molt, molt bons. No? Eh, I sobretot el que a mi no m'agrada és eh, buscar autors d'aquells que són obres còmiques que només fan riure, però que no tenen cap mena de qualitat teatral, que n'hi ha moltíssimes, eh? sobretot de la nostra època. Tinc verdaderes obres a la meva biblioteca que seria incapaç de, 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 de convidar a representar-les. No? I tinc una assignatura pendent i és un Shakespeare, perquè m'encantaria, però mira, després de tants anys encara no m'hi sento preparat. I eh? ho dic amb tota honradesa del món. Eh? M'apassiona, però no l'acabo d'entendre. Ets més de drama o de comèdia? Soc de... de... de drama. Ja ho sé, tinc molts companys que em diuen que hem de fer comèdies, que fan riure i és el que el públic demana. Uh, ho trobo senzill, ho trobo fàcil, ho trobo... no sé. Hi ha, hi ha comèdies molt, molt, molt ben escrites, però poques. Uh, per exemple, el metro de Goldholm està perfectament ben escrit a l'humor, no? Aquest sí que m'agrada l'humor però n'hi ha d'altres que no tenen cap mena d'interès perquè fa riure el públic i que ens ho demanen de tant en tant. Perquè és més fàcil fer riure o fer plorar? És més fàcil fer riure. Ja sé que ja que no pensa igual, però és molt fàcil fer riure. Es tracta de crear una situació, es tracta de, de, de trobar la paraula adequada. És molt més fàcil fer plorar realment hi ha d'haver tot un sentiment, una interiorització, una, uh, un entendre ben bé el text i arribar al cor de les persones. Per mi és molt més difícil. Uh, porta 50 anys dirigint teatre, ho dèiem a l'inici, des dels 18 anys, des d'aquell any 1968, uh -huh. però pràcticament no has fet el salt a l'altra banda, no has pujat a l'escenari, ja vas començar des de darrere. Per què aquesta posició que has mantingut durant tots aquests 50 anys sense sentir la necessitat de pujar a l'escenari? Sí, tens raó. No, no, no he fet mai d'actor, al menys en papers eh, importants. En tot cas, a l'escenari, si alguna vegada m'ha tocat fer alguna cosa, és substituir algun actor, sobretot secundari, en algun moment de, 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 de que ha calgut una improvisació. No? Però no, no he sigut mai actor, no, no la tinc, aquesta, aquesta aquest, aquest coquet no el tinc. No? En canvi, sí que veig com, com s'han de fer els papers, com s'haurien de fer però això no vol dir que ja els sàpiga fer, és a dir, que un director, per fer d'actor, evidentment necessitaria un altre director. Jo no crec en els directors que s'autodirigeixen, és a dir, sempre necessites algú de fora que et dirigeixi. Però vaja, jo sempre he tingut aquesta habilitat, aquest afany de dirigir, no tant de sortir. Eh? I si haguessis de sortir, a qui t'agradaria interpretar? No ho sé, no ho sé. Eh, doncs potser aquest sol afany que et dic de que no, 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 no se acudit. ara mateix no se m'acudiria, que m'agradaria interpretar més igual. En tot cas, jo diria que allò que un director pensés que jo puc fer, doncs, doncs ja m'agradaria, no ho triaria jo. 50 anys dirigint teatre, com ha evolucionat el teatre amateur durant tot aquest mig segle? Oh, moltíssim, moltíssim. Jo he començat eh, veient teatre i fent teatre amb el que en dèiem la, la petxina o el coberol, és a dir, aquell aparatet que hi havia davant de l'escenari on a dins hi havia un apuntador i anava apuntant teatre. Això avui dia és inadmissible, és a dir, que una obra no es pot presentar si eh, els papers no estan apresos i això encara es veu avui dia sobretot en els amateurs, coses que sents l'apuntador del costat perquè ara es posen els costats, els tres punts que diríem ara, regidors, però que és que s'han de prendre els papers, sinó que aquella obra no està a punt. Per tant, què ha evolucionat? Ha evolucionat primer en el text ben après, això ha sigut fonamental, i també ha evolucionat en la manera de representar és a dir, abans el públic doncs era més permissiu amb teatre i amb tot. Avui dia el públic, sortosament, és molt més exigent amb tot. Eh, vol qualitat, eh, vol que les coses estiguin ben fetes, vol que aquell preu que ha pagat en l'entrada li resulti compensat i, per tant, el teatre ha evolucionat moltíssim. També en els textos és molt diferent el que avui aniríem a veure en un text, això que t'explicava, un text que avui dia ens fa riure, no és el mateix que el text de fa 40 anys que ens feia riure d'una altra manera. Fins i tot avui ens fa riure eh, veure textos que dius això era possible de representar. I escolta, no ens espantem, d'aquí 50 anys el de avui també els farà riure. Et sents còmode tu amb l'etiqueta de teatre amateur? O creus que, que hi ha un híbrid entre el teatre professional i l'amateur? El teatre és teatre. Llavors, l'amateur i el professional, allò que avui dia els distingeix és que uns n'han creat professió, s'hi dediquen plenament, i, per tant, cobren per fer allò, i els amateurs, doncs no, ho fan en les seves estones de lleure, ho fan voluntàriament, ho fan sense cobrar, però avui dia hi ha una ratlla que és la perfecció, i jo he vist grups amateurs que ratllen la perfecció i de vegades he vist grups professionals que els dius, nois, eh, doncs potser us cal un empenta perquè això no funciona. Jo no, no sé distingir entre els bons amateurs i els bons professionals, jo no ho sabria distingir. Què creus que porta el teatre amateur per la cultura, pel món del teatre, eh, pels municipis i societats que tenen grups de teatre amateur? El teatre forma part d'aquesta xarxa cultural i sobretot aquesta xarxa social d'entitats en què ens mou Catalunya i que en tenim tanta riquesa. A Catalunya som molt rics en l'associacionisme. Eh, hi ha entitats de tots tipus, no les anomenem ara, però, però el teatre forma part d'aquesta xarxa. Per tant, és immensa la quantitat de persones que es dediquen als seus temps de, de, de lleure a fer alguna cosa. Des dels col·leccionistes, fins als pintors, fins als, als, als artistes, de tota mena. Eh? Per tant, Escolta, i els gegants, i els capgrossos, i els, els, els dimonis, i els falcons, el que vulgueu. Els corals. Les tot. corals, exacte. Tot això té una riquesa importantíssima a Catalunya. Això ens diferencia d'altres llocs, encara que de vegades no se'ns vulgui reconèixer. Però és igual que no ens reconeguin. L'important és que nosaltres ho vivim i en gaudim, i tots els catalans en gaudeixen, i els que ens veuen de fora queden meravellats. Per tant, el teatre entra dins d'aquest rangló, dins d'aquesta escala. El teatre també, escolta, si mires la, la federació de, de, de grups de, de maters de teatre, jo penso que hi ha 5 o 600 grups federats, però molts que no ho deuen estar, però n'hi ha d'haver moltíssims. Imagina la quantitat de persones que hi ha al darrere d'això només del teatre. Per tant, és una, és una immensa taca d'oli, en bon sentit, que dona esbarjo a moltíssimes persones. Uh, dona oci, dona cultura a la gent que el va veure, però per la gent que l'interpreta, el fet de trobar-se setmanalment o dos cops a la setmana per assajar després de, de la feina i dedicar el seu temps lliure a fer teatre, què, què porta per l'esperit, per l'ànima d'un mateix? Jo diria que avui dia és una de les coses que potser hem de destacar, és a dir, quina cosa més meravellosa que et puguis trobar amb grups de persones en les quals t'hi avents i en les quals no sols et reuneixes per fer teatre, aparentment sí, però que resulta que el dia a dia et porta que coneixes aquelles persones en les seves intimitats, en la seva familiaritat, amb el seu dia a dia de la seva vida. Això dona una meravellosa manera d'estar de, de, de estar amb les persones. Avui dia la gent va amb aquests, amb aquests, jo no sé com se diu ben bé, els coixings i coses d'aquestes que t'ensenyen a viure. Doncs, escolta, les persones que formem part d'aquesta mena de grups, doncs ja és un curs diari d'anar per la vida. No aprenem solament de fer teatre, sinó que aprenem d'anar per la vida i relacionar-nos amb les persones. I mai fer comèdia, que això és una altra cosa. Mm. Una cosa és fer teatre i l'altra és fer comèdia. És... Per tant, a mi a, a mi i les persones que jo conec, si han volgut, si s'han deixat portar per aquests grups de persones, és una meravellosa font de, de, de dia a dia, de vida. És una afició que, a més a més, implica una posada en escena, una, una exposició pública durant un temps, és a dir, durant el, el temps que dura l'obra. Això també és un aprenentatge per molta gent que potser no està acostumada a aquesta, a aquesta posada en escena en el seu dia a dia? És clar, és que una obra pot durar, jo el que jo recordo i que ha durat menys, potser 5 o 6 mesos, però també n'he conegut d'altres que la preparació ha durat dos i tres anys. Doncs imagina't tu unes persones que cada setmana, de vegades una vegada i de vegades dues, es troben setmanalment semanal, dues o tres hores per compartir aquella afició comuna, no? i que això pot durar, ja he dit, pel cap curs sis mesos, però que pot durar tranquil·lament eh, dos o un o dos o tres anys. Imagina't la de coses que passen, malalties que comparteixes, naixements, fins i tot persones que se'ns en van, eh, problemes a la família, eh, tot això també forma part de l'assaig, perquè quan anem a assajar, no pots dissimular el que t'està succeint a la vida. En canvi, quan aixequem el taló, ho has de saber dissimular tot, que aquesta és una altra de les meravelles dels actors. Catalunya és un país de teatre, doncs, amb aquests 600 grups que deies de teatre amateur i que caldria sumar-hi totes les companyies professionals i els teatres que tenen programació estable? Catalunya és una font de cultura teatral. Eh, uh, imagina't la quantitat de teatres que hi ha no solament a la, a Barcelona, sinó uh, a totes les capitals catalanes i sobretot a totes les poblacions. Gairebé, gairebé totes les poblacions de Catalunya tenen o un teatre, o una sala polivalent, o un lloc on poden uh, fer qualsevol acte cultural. Per tant, és una xarxa impressionant que l'estadística ens diria que tots els pobles tenen aquest, aquest lloc per reunir-se les persones. Fins i tot avui dia utilitzaríem centres cívics, qualsevol espai. Jo sempre he dit que el teatre és pel fet d'alt d'un punxó i tinc companys meus, escenògrafs, que em diuen que, que no hi estan d'acord. Jo sempre dic que sí, que qualsevol lloc... Ara agafem aquestes dues butaques, aquesta taula, i aquí ja podem fer teatre, i mira que és petit, però d'alguna manera allà on sigui. Per tant, escolta, el teatre a Catalunya és viu totalment hi ha hagut èpoques més difícils. Encara avui se sent a dir que algun teatre es tanca, però se n'obren molts i de preciosos alguns d'ells molt ben equipats i altres reivindico des d'aquí que l'administració pública hauria d'ajudar una mica més sobretot a comarques que és allà on els teatres de vegades estan més mancats parlarem de la situació de la comarca de l'Anoia pel que fa al teatre però per què, per què convidaries tothom anar a consumir teatre en comparació amb el cinema, amb la música amb l'art, altres tipus d'arts per què tu recomanes anar al teatre què aporta el teatre per un mateix el teatre per mi aporta a les persones una vivència directa. El teatre fet la mateixa obra feta avui o feta demà no voria exactament el mateix, perquè encara que quan ho dirigim i ho representem, dius, és així, fem així, doncs cada dia porta una frescura diferent. Eh, podem anar al cinema i veurem, eh, doncs ens encaterinarem amb aquelles imatges, ens portaran ben bé allà on voldrà el cinema, ens marca ben bé allà on volen que mirem. El teatre ens deixa aquesta llibertat de veure tota aquella escena i fixar-nos en totes les coses. No marquem aquest primer pla, sinó que te l'has de fer tu. Per tant, el teatre ens aporta, al meu entendre, una frescura que no aporta el cinema. Altres arts, jo no, jo no penso ni pretenc competir amb cap art. És a dir, el teatre, en tot cas, és un cúmul d'arts, perquè quan fem una escenografia és tot un art. Quan fem una il·luminació, doncs qualsevol museu necessita d'una il·luminació adequada. Qualsevol quadre necessita estar ben il·luminat, perquè si no l'artista no ens presentarà. Allò. La fotografia és evidentíssim que qualsevol escena teatral pot ser fotografiada i avui més que mai. Per tant, és un cúmul d'arts el teatre musical, doncs, o posant-hi música, ens està oferint també això un altre art. No? Està ple de, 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 de qualitats de, a l'entorn de la cultura i de l'art, el teatre. Aterrem a la comarca de l'Anoia i hi ha grups de teatre amateur consolidats com el que fa possible, cada any els pastorets de, de Calaf, amb més de 90 anys de trajectòria. Hi ha també el concurs de teatre amateur de, de Piera, també amb un, amb un grapat d'edicions a l'esquena. Feia 100 anys també que el grup de teatre de, Can Aguilera, 100 anys, que va commemorar l'any passat 2017, també al sud de la comarca, i grups arreu de, de la noia com a Igualada o com també el grup teatral de, de Capellades. Hi ha bon teatre amateur aquí a la comarca? Jo penso que no, i m'agradaria, m'agradaria poder dir que sí. Yeah. Uh, jo penso que no. Uh, hi ha més flors d'estiu que teatre estable consolidat, parlem de l'amater. Eh? Hi ha bons grups, uh, jo en conec, tenim contacte amb alguns d'ells, però fixa't que no hi ha allò que en diríem una programació estable tot és això. Quan surt una flor, doncs la reguem, es manté una mica i ja està, i tornem-hi, una altra cosa. Per tant, fixa't que com a grups estables, en tot cas jo no els conec, i això sol ja em faria patir. Una persona que estic molt introduïda en el grup, en els grups de teatre amateur i també comarcal, doncs he de rumiar, he de pensar molt bé quins són els grups que hi ha. És clar que sí que en conec i no en desmereixo a cap, però ens falta l'estabilitat i també es falta la coordinació. És a dir, que en tot cas, els, els 30-33 grups que pogués haver-hi a la comarca, potser no tants, eh, però ens falta aquesta coordinació, ens falta fins i tot aquella mostra de teatre comarcal que hi ha hagut en alguns moments alguna intenció, el Teatre de l'Aurora sí, va intentar alguna vegada, des d'aquí a Igualada, no, no fa pas tant, no? i tots s'han anat a l'aigua, no hi ha hagut manera. Potser també és veritat que tenim un personalisme de que cadascun som els millors. Potser també hi ha una mica això, eh? tenim un ego molt, molt, molt exponencial. Eh? Eh, jo penso que falta una coordinadora. De vegades eh, la federació té la coordinadora del barcelonès i la del penedès, però no hi ha hagut la coordinadora de la noia, no existeix. I no existeix perquè les persones de la noia no hem volgut, no ens hi hem posat, perquè la federació prou estaria atenta a ajudar-nos a construir-ho. Jo penso que això ens falta i se'n beneficiaria primer el públic de la comarca, perquè els hi podríem presentar d'una manera estable obres cada mes, durant tot l'any, no? I tots plegats ens enriquiríem una mica. Podríem fins i tot compartir escenaris eh, escenografies, podríem compartir eh, material que tenim, etc. És, és una assignatura ben pendent. Els Pastorets són una bona escola de teatre amateur. Tu, precisament, una de les primeres obres que vas dirigir van ser Els Pastorets de Capellades, que feu de, de l'Estel de Natxaret amb un text diferent <coughs> que els altres que hi ha a la comarca. És una bona escola d'iniciació per molts actors o per tu mateix en la direcció? És una escola total que fins i tot ho pregonen i t'ho diuen els, els grans artistes. Tothom, tothom, si és sincer amb ell mateix, t'acaben dient jo vaig començar amb els pastorets. Una altra cosa és que algú és, amagar. Ho volia amagar, <laughs> és molt curiós això, és, és curiós de dir per què, vull dir, si sí, és una meravella, però hem, jo també he viscut actors i companys meus en què donen la sensació que els pastorets és una cosa retrògrada, caduca, que, que és una tradició ja que, que no cal... Escolta, res de tot això, els pastorets són vius i és una escola de teatre. Jo he conegut eh, actors professionals, però també actors amateurs, que han començat eh, sortint els pastorets i que a partir d'aquí s'han apuntat a grups de teatre i segueixen fent teatre i després vés a saber quin salt faran. No? Per tant, i tant, si sí, és una escola, una escola viva i una escola que et dona moltes possibilitats. Hi ha actors que han fet molts papers diferents dintre dels pastorets i això et dona una amplitud també de mires i d'actituds i de qualitats no? Uh, capallades, ens representeu cada any als Pastorets, amb aquest text, aquesta versió de l'Estel de Natzaret al Teatre a La Lliga. Des del grup de capallades de teatre, <coughs> què més feu al llarg de l'any? Nosaltres procurem, o ens agradaria, de vegades no ho acabem d'aconseguir, però almenys hem de presentar una obra a l'any. De vegades se'ns allarga i hem trigat dos anys però durant l'any, si no presentem obra nova, vivim una mica de les obres que, de les obres que tenim en cartell, que diem nosaltres, eh? que normalment en tenim de dues a tres. I, doncs, depèn del que ens demanen, doncs, n'oferim una, una altra, una altra, o anem a concursos també aquest tema és una mica una assignatura pendent, és a dir, els amateurs hem d'actuar més. Els ajuntaments, o bé les entitats organitzadores, han de confiar més en els amateurs. De vegades és una mica una qüestió de preu, eh? però el preu, en aquest cas, pot anar lligat amb la qualitat. Per tant, anem fent durant l'any no solament teatre, sinó que també, llavors, en el nostre poble, doncs, anem fent diferents accions que se'ns demani, no? per la festa major, pel mercat Figater, per algun aniversari d'alguna entitat, alguna tradició, anem fent sempre eh, esqueixos i coses que de vegades muntem a mida per lo que se'ns demana. Hi ha vocació teatral a Capellades? Moltíssima, moltíssima. Mira, el grup teatral de Capellades en aquest moment devem ser una quarantena d'actors, però si anéssim a buscar la llista que existeix, jo penso que hauríem passat pel grup teatral nostre unes 200 persones. Quan es va fundar? Es va fundar el 1978. Uh -huh. uh, I des de llavors, doncs ja et dic, unes 200 persones han passat pel grup. I en aquest moment som uns 40. Sí, hi ha hagut sempre molta, molta inquietud de, de gent a fer teatre i tant. Potser alguns d'aquests actors van passar el seu moment per l'escola de teatre, que tu precisament vas obrir durant 5 anys, ara fa una vintena d'anys, que vas culminar aquest projecte. Durant cinc anys va estar obert l'Escola de Teatre de Capellades. Per què vas obrir aquesta escola, per la qual hi van passar 100 alumnes? Jo vaig obrir aquesta escola, Casualitats de la vida. És a dir, si sí, sempre m'he dedicat una mica en els meus temps de lleure al teatre, però el, el meu modus vivendi no ha sigut el teatre. És a dir, jo he treballat en una empresa durant 28 anys i doncs, allà em van acomiadar. I en aquell moment em donava la sensació, que ja devia tenir, no ho sé, potser 40 anys, em donava la sensació que el món se m'havia acabat. Jo no havia anat mai a demanar feina en lloc, havia sortit des dels 15 anys i havien treballat allà. Això se'm va acabar i el primer moment que el món se m'ensorrava, després bons amics em van tirar un cable i em van ajudar a sortir d'aquell pou en el qual havia caigut. I algú em va fer adonar que potser podria dedicar la meva professió, el meu temps, a allò del qual jo havia passat els meus temps de lleure i entre ells hi havia la cultura. I d'aquí va sorgir una mica els inicis. D'aquí va sorgir, junt amb una companya, la idea de crear una empresa teatral, se'n deia Filicanya Teatre, una societat cooperativa catalana limitada, que va treballar durant cinc anys. Teníem una empresa eh, que es dedicava al món professional del teatre, teníem una obra que era el Torn a la toca Sam, eh, una obra per infants que va ser el Petit Príncep, i llavors teníem un taller de construcció de capgrossos i una escola de teatre tot això ens va anar molt bé, va ser esplèndid a l'escola de teatre, dir-te que per un poble com a Capellades vam tenir 100 alumnes i en teníem una mica també de diferents pobles de la comarca, que ja sigui el dia a dia o en els cursos d'estiu, venien. Tot això va ser una meravella que vam viure, va ser un petit somni de cinc anys. Però com tots els somnis, doncs allò, allò que dius viure, viure, viure d'allò, doncs tampoc era ben bé això. Per tant, eh, doncs mira, a mi em va sortir una altra feina i a partir d'aquí doncs ja vam tornar a anar deixant a poc a poc el que era filicanya. Eh, vaig començar a treballar a Cultura, al Consell Comarcal, i després a l'Ajuntament de Capellades. I aquesta ha sigut la història del per què durant aquests cinc anys vam crear aquesta empresa, que va ser meravellosa. Per què? De quin sector venies professionalment? Jo venia del sector metal·lúrgic i havia treballat en una empresa metal·lúrgica a Capellades mateix. Eh? Per tant, un canvi... De radical, total. és radical, d'estar en un món en què em dedicava eh, compres, doncs, eh, doncs mira, passant aquest altre món, no? Però, de fet, no li trec cap mena d'importància en el que vaig aprendre aquells 28 anys, que em van servir moltíssim, moltíssim per la vida. Eh, per exemple, aquests anys que no tenia feina, tot això em va servir per impartir uns cursos de comptabilitat, uns cursos de màrqueting, uns cursos de, de, de magatzematge, tot això em va servir i també em va ajudar una mica a eh, anar fent el dia a dia Eh? és buscar les oportunitats dels entrebancs que et trobes, no? Suposo sí. i en aquest cas em van ajudar molt, també des d'Igualada ho he de dir en aquests casos eh? perquè vaig venir a fer de professor en aquell temps eh, a l'escola Pia, a l'Avat Oliva i també, que no me'n vull descuidar també em eh, va tirar un cable llavors el bon amic, Anton Font que llavors era director de l'escola de teatre, la Terima d'aquí Igualada, i també vaig estar treballant en, en aquesta escola durant una colla d'anys, no? I després vaig anar dirigint també fins i tot algun poble de la comarca. Vaig anar a dirigir el Bruc durant uns anys. Eh, uh, vaig... vaig... <coughs> una, una experiència molt curiosa que m'ha succeït a la vida. Vaig uh, dirigir a un grup de teatre a la presó de Brians, això jo sempre ho recordaré, i no ho explico gaire, i menys en aquell temps, ho portava, que la meva mà esquerra no sabia què feia la dreta, eh, i també perquè era un assumpte molt confidencial i tal, però ara ja, que ja ho puc explicar, ha sigut una de les... Mira que m'ha agradat fer teatre i que he conegut grups preciosos, i els enyoro a tots, però com aquella experiència de Brians no sé si em veuré mai més cap. Parlem de Capellades, ets una persona implicada amb el municipi des del terreny cultural, un activista cultural a Capellades. mirat en global, què és per tu Capellades? Capellades és la meva vida, és el poble a on vaig néixer, és el poble que m'ha aportat la família, que m'ha portat bons amics i que m'ha aportat tot el que jo he pogut anar fent en les meves habilitats, qualitats, amb, me amb la meva voluntat. No? Jo recordo que de jovenet, quan encara estudiava, que tenia la possibilitat, i sempre ho recordo això, eh, d'anar a estudiar a Barcelona i anar a viure a Barcelona, i companys meus hi van anar i m'estiraven i em convidaven a anar-hi, i jo vaig fer l'opció de, de quedar-me a Capellades i d'això fa molts anys, i no me n'he arrepentit mai. Potser sí que és veritat que si hagués anat a Barcelona, doncs ara el meu món teatral seria d'un altre àmbit. Potser sí, però estic tan, tan, tan content d'haver pogut compartir amb els meus covilatants infinitat d'experiències, no només teatrals, sinó de molts altres àmbits. Per tant, és la meva vida, Capellades. I què té que t'atrapi? Perquè... Que t'hi hagi fet quedar? perquè la gent és, és encantadora perquè, perquè les tradicions perquè els costums perquè les persones m'he enamorat de totes elles perquè, perquè això, perquè m'han donat vida m'ofereixen amistat m'ofereixen el dia a dia de les coses no? tot allò que, que jo puc fer i que sé fer ho puc compartir amb, amb tots ells i com tots els pobles hi ha de bo i hi ha de dolent també hi ha hagut coses que m'han fet patir i algunes, i moltes, però procuro sempre ser optimista, positiu, eh? i mirar sempre endavant, perquè jo soc dels que crec que la vida i el món està per sobre de les nostres quotidianitats. Mm -hmm. Sí, sí, si sí, agafes la cronologia de la història som un punt diminut. Del tot, eh? del tot. I si t'ho mires endavant, la vida és meravellosa, la vida cal viure-la intensament. I aquelles coses que ens moïnen o que ens fan patir, en veus d'altres, de persones que potser tenen motius i justificats per patir molt més que nosaltres mateixos, i dius, quina meravella que ens ha tocat viure, no? Per tant, escolta, doncs, visquem-la, no? Si haguessis d'explicar a algú de fora com és capellades i com són els capelladins, què diries? Jo, clar, els diria que vinguin a Capellades, que és una vila, eh, no m'agrada dir turística, perquè això del turisme és un eslògan molt, molt mercantil. No? A mi m'agrada dir-los que vinguin a Capellades perquè té llocs encantadors. Tenim el museu, que no cal que expliqui, el Museu Molí Paperer. Ara tenim tot el, el parc arqueològic de l'abric romaní. Eh, tenim infinitat de racons al poble que ens van encantant, no? Des de totes les seves fonts eh, de dins de la localitat i fonts de l'entorn que hem de recuperar, i aprofito per dir-ho, i que hi ha hagut persones que, que s'hi han dedicat, però que cal un esforç en aquest sentit, també des de, del propi Ajuntament. Eh, tenim les botigues, tenim, escolta, tenim una mica de tot, eh? entitats culturals i entitats de tot tipus, eh, que jo recordi, n'hi ha 60 o 70, ja he perdut el compte, però n'hi ha de tota mena, per tant, els hi encantarà la seva qualitat, del que els hi agradi fer, no?, i per sobre de tot, de tot, de tot, jo penso que val la pena venir a Capellades per l'encant, ho he dit i ho repetiré, no? per l'encant de, de, les persones. Com la són gent... els capelladins? Els capelladins... Què vol dir ser capelladí? capelladí vol dir ser unes persones obertes, unes persones generoses, unes persones que viuen el dia a dia pensant sempre amb el demà, amb el nou temps. No, no ens agrada quedar-nos encallats. Els capelladins ens agrada mirar endavant, veure què hi ha més enllà. I tot això ens fa ser una gent oberta. Eh, ja hi ha qui pensa i qui diu, i potser algunes persones viuen d'aquesta manera, en tot cas jo no ho comparteixo, hi ha qui diu que Capellades és capelletes i que la gent viu així, la gent viu tancada. Segurament que n'hi ha, eh? però en tot cas jo no, no, no m'hi vull apropar. Eh? Jo penso que el qui vulgui fer capelleta, que la faci, que la visqui, que en gaudeixi. Però m'agrada més aquest món obert. Eh? I aquesta obertura d'on ve? Potser dels estiuejants de, de Barcelona que anaven a capellades i per tant sempre hi ha hagut... Eh, persones de fora al municipi que han obligat a la gent a ser oberta, a ser acollidora, o d'on ve aquesta, aquest, aquesta, aquest, aquesta, aquest optimisme, aquesta obertura cap a fora. Tens raó que... Els... Perquè geogràficament és un municipi ubicat en una zona difícil, tancada, no ve de pas passar per cap allà. Els que, doncs, que venen no? del cantó de Mediona diuen quin poble més fondo <laughs> i els que venen del cantó de Vallbona diuen quin poble més amunt. Uh, però nosaltres no ens veiem ni molt amunt ni molt a vall. <laughs> Som en el nostre pla, que és molt petitó, 2,4 quilòmetres quadrats, però que per nosaltres és, és bé, no, que no se dir ningú, eh, però per nosaltres, després d'Igualada, és la nostra petita capital de la noia. Eh? Ja sé que pels de Calaf també és el seu i els de Pia també és el seu. Magnífic! Lo important és sentir-t'ho teu i propi. Eh? Llavors, capellades, doncs, eh, jo penso que no ens ve només dels estiuejants, que sí, era un poble d'estiueig, capellades, malauradament s'ha perdut de vegades no sé si malauradament o, de, o per sort, eh? Uh -huh. perquè els capelladins som gent que també ens agrada viure amb tranquil·litat. Eh? El món dels estiuejants, que en una època ens va donar riquesa i ens va donar coneixement del poble, eh, en altra època doncs, doncs, també ens, ens ha desbordat una mica. Els capelladins ens agrada molt viure en la nostra tranquil·litat. Però d'on ens ve aquesta obertura? Home, no sé si és per qualitats pròpies, no sé si és per l'aigua, que ens dona unes qualitats que se'n podria parlar, o bé si és... Jo crec, amb això últim, jo crec que els capelladins som gent que ens hem mogut de la nostra vila, que hem viatjat hem fet 10 quilòmetres, o 100, o 1.000, o 6.000. És a dir, si tu mires gent de capellades, n'hi ha molta de disgregada pel món i que tornen, i que tenen família, i que ens aporten els seus coneixements. Això és el que ens ha fet una gent, jo diria, coneixedora del món i una gent oberta totalment. I em quedo més amb aquesta idea. Uh, com veus la capellades del present i la capellades del futur? Capellades del present, jo la veig una vila eh, per viure-hi, és una vila que s'hi està molt bé, ho demostra des d'un punt de vista arquitectònic que no hi ha pisos per llogar, el qual vol dir que doncs, eh, la gent ve a viure-hi. Potser em fa patir una mica, com no diuen d'això, una, una, segona, no, segona residència, no. Ciutat dormitori. Ciutat dormitori, gràcies. Això, em fa patir una mica més la ciutat dormitori, no m'agrada tant, es vagi eh, a poc a poc també consolidant amb el poble, no? Eh, però bé, m'agradaria més que la gent s'arrelés una mica en el poble. Uh -huh. I a la Capellades del Futur? Capellades del Futur... Està bé que tinguem el museu, està bé que tinguem, com hem dit, l'abric romaní, el parc arqueològic, però Capellades ha de ser una vila que ha de pensar el dia a dia en el seu mm, en el seu hàbitat social, el seu hàbitat de benestar, eh, aquest és més important. És a dir, pensar en les persones més en pensar que la farem una vila gran imaginant-nos bé, que tingui tots els serveis, que en tenim molts. El programa es diu La plaça, els demanem quina és la seva plaça preferida, en aquest cas amb quina es queda Pep Vallès. Jo em quedo amb la plaça del Tall de Conill, bé, eh, la plaça Àngel Guimarà. I quan home es va fent gran, doncs sempre té exponencialment molts records a la memòria. Per tant, aquella era la plaça on jo vaig viure. Allà em van criar, allà vaig néixer, allà jugava. Pues esperem la setmana que ve, dimarts que ve, amb una nova edició d'aquest programa, La plaça, aquí a Canal Tronja Noia. Que vagi molt bé i molt bona setmana.